Dins d'unes hores es tancarà la 49a edició de la Fira del Llibre de València i és moment de fer balanç. I per a fer balanç parlem amb David Cases, president del Gremi de Llibrers. Benvingut, David. Gràcies, bon dia. Una bona edició. L'oratge acompanyat molt i el bona públic edició. també. Sí, molt bona edició. L'oratge fonamental sempre ha acompanyat, com bé deies, i estem molt contents. Ha estat una fira molt positiva en molts sentits. Està clar que estem en crisi, però les xifres són bones, no tenim encara xifres definitives, però sembla que seran bones. Millors, evidentment, que les de l'any passat, perquè va ser una fira molt complicada per el mal oratge, tants dies de pluja que vàrem tindre. Per tant, caldria més o menys comparar amb el 12, amb el 2012, i segurament serà una fira millor que la del 12, encara que és pronta, però una fira molt positiva en molts sentits. El que sí que és un èxit de la quantitat de novetats que s'han presentat a la fira, la quantitat d'escriptors i editorials que han estat presents, especialment de la gran presència de les editorials valencianes i els autors valencians i la gran quantitat d'activitats programades amb un gran èxit de públic. Sí, un èxit en tots els sentits, per la presència que hi ha de totes les bandes, podem dir, com d'editors, d'escriptors valencians, de gent que ve a les activitats, com bé has dit, més activitats que mai, i per tant, molt contents perquè la gent ha estat venint i venint tots els dies i ha estat un èxit. Suposa també que de quantitat de persones que han vingut a la fira. La Fira del Llibre de València ja s'ha fet en un lloc d'honor al panorama firal del llibre al nostre país? Sí, totalment. Queda, per supost, consolidada, que ja ho estava. És la 49a edició, l'any que ve farem 50 anys de fira, i queda clarament consolidada com la segona fira per darrere de la Madrid, en tamany, en volum, per així a dir, però jo crec que com a model de fira segurament és la primera fira en aquest sentit, perquè és una fira que organitzem els llibreters, i això és un model a seguir, un model a exportar, per què no? Perquè és com té que ser, els llibreters som els que tenim que vendre els llibres, com diu la llei del llibre, i per tant aquest és el model a desenvolupar. Els llibreters organitzen la Fira del Llibre i ho fan molt bé, a més, com podeu veure. I també la societat valenciana té clar que té un punt de trobada sempre a principis de maig ací als Vivers de València. Sí, jo crec que ha quedat clar que quan arriben aquestes dades la gent està esperant que arribi la Fira del Llibre, és un event cultural a tota la comunitat ja consolidat i desitjat per tot el món. Tot el món vol ja participar de la Fira del Llibre, fer coses a la Fira del Llibre, presentar el seu llibre, fer un taller, de tot. La gent vol participar. Parlem del gremi i parlem dels reptes que té el sector en aquests moments. Quins són els reptes imminents que caldria solventar ja? Els reptes és consolidar un poc el que tenim, per així a dir. És a dir, les llibreries han de continuar treballant moltíssim, han d'acabar de transformar un poquet, potser, el que està passant a la llibreria. No només és un punt de venda, la llibreria ja és un punt de difusió cultural i això està transformant-se i aconseguint-se, encara que ja ho deia la llei del llibre i ho anunciava d'alguna manera. Ara estem transformant-lo i hi ha que aconseguir-ho, consolidar-ho, i jo crec que està pràcticament ja fet. Els llibreters s'han posat les piles, els llibreters estan fent de tot a les llibreries, presentacions, contacontes, estan desenvolupant aquesta part de la llei del llibre, que diu que és punt de difusió cultural. I és molt important, a més, últimament hem fet moltes coses i estem traient conclusions molt positives que diuen, per exemple, que €1 invertit en una llibreria pot desenvolupar al voltant d'aquesta zona, d'aquest poble, d'aquest barri, €3. És a dir, ara ja no només difundim cultura, sinó que també podem generar al voltant nostre economia i riquesa. La lluita està en la venda digital i en les grans cadenes que venen digitalment? Digitalment hi ha que créixer i ahir les institucions han de posar les piles perquè hi ha molta pirateria. Com sabeu, s'està piratejant la majoria del llibre de l'e-book que s'està manejant, és pirata i per tant cal deixar ben clar que la pirateria no és bona per a ningú més que per al que ho furta, perquè hi ha que tindre clar que és furtar, piratejar és furtar.
I per tant, en un món que volem créixer també econòmicament, doncs hi ha que sentar les bases i deixar-ho ben clar, que no se pot piratejar i que el sector, si ha de créixer per ahí, s'ha de regular i les institucions han de recolzar-nos ahí, clar. I un pla de foment de la lectura? El pla de foment de la lectura és necessari ja. A la Comunitat Valenciana el necessitem, estem els segons per la cua a Espanya, fa falta aquest pla de foment de la lectura, tenim que eixir de la cua, no? De la cua d'aixòs índexs de lectura, i més quan queda claríssim, l'informe PISA ho diu sempre i ho senyala clarament, que el xiquet que llig és un xiquet que va bé a l'escola, i fins i tot han arribat a dir en aquest últim índex que el xiquet que llig per plaer és un xiquet que pot arribar a anar un curs i mig per davant dels demés. Clar, si ho tenim clar tots això, que el xiquet que llig va bé a l'escola, per què no ho fomentem més, no? Tots, però tots, els pares també, els pares i les mares i les institucions en general, no? És una manera molt fàcil d'acabar en un fracàs escolar, és una manera de desenvolupar la teua societat, de cultivar la teua societat d'una manera molt senzilla, molt barata, diria, fins i tot, i que afavoreix a tota la societat, clar. L'any que ve, 50 edició de la Fira del Llibre. Se pot avançar alguna cosa del que s'està coent en aquest moment? No se pot avançar res, però caldrà posar-se a treballar des de demà, diria, clar, hi ha que treballar des de ja, perquè és una fira que són molts anys, són 50 anys, com dèiem, i caldrà fer alguna cosa molt important i disparar la fira si fa falta, no sé com dir, però fer una fira molt espectacular per a que quede ben clar que aquest és el model a seguir, com deia, que són els llibreters els que organitzen la fira i ho fan bé i que la gent està totalment volcada d'alguna manera en el llibre quan se fan les coses bé. De moment queden unes hores, només és que ens resta donar-te l'enhorabona per aquesta 49 edició de la Fira del Llibre. Moltes gràcies. Que acabem bé el dia. Moltes gràcies. I visca el llibre. Visca el llibre i moltes gràcies a tota la gent que ha participat de la Fira del Llibre, que és molta la gent que ajuda i col·labora en la fira. Gràcies.